Bona tarda a tothom. Bona tarda a tothom. Estem avui amb un acte que ens fa molta il·lusió fer-lo d'aquí, des de Reus mateix. Més que res perquè tots la gent que som de Reus i la gent que no ho és, sabeu que si hi ha alguna ciutat que s'ha caracteritzat al llarg dels anys per fer sempre una lluita incansable, inajornable cap a la independència dels Països Catalans, és la nostra ciutat. I per això estem molt contents i molt orgullosos de poder fer aquest acte aquí. Teniu a la Natàlia Sánchez, ella és membre del Secretariat Nacional de la CUP. Teniu a l'Anna Gabriel, ella és diputada de la CUP al Parlament. Jo sóc el Genís Alergues, regidor d'aquí de la ciutat de Reus, també per la CUP. I avui el que us volem parlar i el que volem comentar és, sobretot, el punt on estem de si estem en aquell camí, ara sí, d'assolir la independència o no, com a mínim, d'una part del territori. La nostra intenció no és pagar-vos una xapa immensa, aquí cadascuna, sinó que el que procurarem és fer-vos una petita exposició i després doncs, us volem donar la paraula a tothom. Us volem donar la paraula perquè pensem que aquest és un procés que no farem des de les institucions, és un procés que no farem ningú de nosaltres tres, sinó que és un procés que si de debò tira endavant serà gràcies a tota la gent que esteu més aviat aquí. És a dir, la gent que està aquí pot fer de catalitzador, pot fer de diferents coses, però si de debò el dia de demà aquesta part de la nació pot assolir un estat independent serà gràcies a la gent que tenim aquí al davant. Arribats a aquest punt, ho parlàvem abans, els que som independentistes de tota la vida, que se'n diu, els que som independentistes des que teníem 14 anys, quan estava explicant ella, quan militàvem a organitzacions tan gruetes com podia ser una que es deia la PUA, que era la Plataforma per la Unitat d'Acció, doncs si a nosaltres ens haguessin dit que 25 anys després ens trobaríem en aquesta situació, doncs és possible que més d'un hagués dit, ostres, doncs potser no. Potser això no serà. I d'altra gent que hagués dit, ah, només estarem així, potser sí, també potser ens haguéssim trobat alguna gent així. Jo sóc dels que estic a mig-mig, val? A mi si m'haguéssiu preguntat fa 25 anys que en l'any 2017 estaríem així, doncs hagués fet un pensament de dir, ostres, només estarem així, val? És a dir, tants anys després només estarem com estem a dia d'avui, i hagués dit, doncs potser no m'ha avançat prou. Però si ho mirem d'una altra forma, doncs potser no estem malament, tal com estem. Que consti que no estem enlloc, com qui diu, perquè a dia d'avui continuem estant vivint amb una nació esquarterada i amb el mateix règim autonomista que l'any 80. És a dir, com a tal no hem avançat res. Però sí que hi ha certs indicis que ens venen a dir que alguna cosa sí que ha anat millorant i sí que ha anat pujant de quan en qual. Arribats a aquest punt, la CUP, com a organització política que no deixa de ser res més que l'expressió d'un moviment que és el que nosaltres anomenem Esquerra Independentista, no deixa de ser el focus mediàtic d'aquest moviment que estem parlant de l'Esquerra Independentista. Això ens suposa que com que mediàticament dona a pensar que tot plegat es pot fer des de les institucions, doncs per això hi ha aquest focus mediàtic dintre de la CUP. I dintre d'aquest procés mediatitzador de la CUP, ens hem trobat, a més, amb la gran fortuna de que tenim 10 diputades que, a més, són decisives al Parlament. Això moltes vegades se'ns ha posat en dubte i se'ns ha dit, oh, que bé que hagués anat que nosaltres poguéssim haver estat mirant-ho des de la barrera i els haguéssim pogut anar fent i els haguéssim mirat. Personalment, sempre ho he vist al revés. He pensat que és una fortuna que nosaltres, com a mínim, puguem decidir i puguem estar interpel·lant a la majoria d'aquell Parlament. Perquè si no fos així, possiblement no estaríem enlloc a dia d'avui. I això ho diem, jo com a mínim ho dic molt tranquil·lament i ho diem molt clarament. També perquè això, en alguna ocasió, i aquí també em remonto fa molts anys, me'n recordo, potser algú de vosaltres el coneixeu, és el Roque del Casal de Sants, me'n recordo que una vegada ell m'explicava, diu, mira Javi, no m'ho explicava només a mi, però ens interpel·lava i ens deia, mira Javi, si Convergència el dia de demà no es torna independentista, doncs la independència és pràcticament impossible. Si s'hi torna,
possiblement serà impossible. I nosaltres vam dir, com pot ser això? No? És a dir, en aquell moment tu deies, què coi ens està explicant? Doncs escolteu, pot ser que això que sempre estem explicant del procés doncs sigui el catalitzador d'allò que ens explicava aquesta persona fa 25 anys. Per fortuna, el context que tenim a dia d'avui és un altre, i el context és la mobilització de la gent i que podem tindre, per fortuna, una CUP fent força i tirant endavant cap a aquest procés de la independència, que ha d'arribar un dia que no siguin només paraules, ha d'arribar un dia que no siguin només estelades una gent al vent, ha de ser algun dia que no poden ser només doncs, tertúlies, explicar el maco que serà i el bonic que serà, sinó que ha d'arribar algun dia que això ho hem d'intentar catalitzar i tirar endavant de debò. I a partir d'aquí sí que ja us deixo que parli la Natàlia, us la deixo amb ella i moltes gràcies.